En aquest vídeo explicarem com sol·licitar un informe d'una prova realitzada pel Servei de Radiologia de la Metropolitana Nord de l'ICS. El primer que hem de saber és quina prova radiològica necessitem que ens informin. Hem de buscar-la en el mòdul col·laboratiu, que és la història HCNet, i buscarem a informes, la descripció i el centre i el dia. Ho copiarem amb el ratolí i ho enganxarem a informació sanitària. El que és molt important és explicar el motiu clínic de la petició de l'informe i quina és l'orientació diagnòstica. El tipus de prova és elaboració d'informe i el servei és radiologia. Si ho fem per petició exprés, podrem sol·licitar més ràpidament l'elaboració d'un informe. Si la tenim predefinida, només haurem de buscar la prova i haurem de donar el motiu i l'orientació diagnòstica. Podem enviar una tasca administrativa a GIS per tal que la tramitin, o bé quan ens arribi la petició com un avís o com una alerta. Ens avisa que ha arribat, no fa falta buscar-la. Per l'ECAP administratiu, o bé arriba la petició per una tasca administrativa o bé per sol·licituds pendents. A partir d'aquí, el que hem de fer és crear l'ordre clínica SAP. I quan ens pregunti si volem seleccionar una agenda, hem de dir que sí. A partir d'aquí, seleccionem el servei on està la prova i clicarem Petició d'informe. Se'ns mostrarà un missatge que diu que no hi ha agenda per a aquest servei, però que ha quedat la petició enregistrada. Si la busquem a Consulta derivacions realitzades, la trobarem en el llistat.